els agraden a tothom, són castellers del món, els agrada fer safareig i tu no els facis el lleig. Apanyes amb baves a... Dissenyant castells. Ei, baves, què fas? Pensava que eres a casa gratant-te la closca. No, estic aquí pensant nous castells. El 5 en l'agulla, el 7 de 7, el 9 de 8, el 4 de 7 aixecat per sota... Però què dius? Si tothom inventa castells. Mira, baves, els castells són el que són i tu no hi pots fer res. No sé què és el que et passa pel cap. Sempre estàs que si catapum, que si patapam, que ara això, que ara l'altre... Tio, és un clàssic i un avorrit. Baves, el que passa és que jo penso amb el cap. Vinga, explica'm això dels castells nous. Doncs mira, estic treballant en estructures que revolucionaran el món casteller, saps? I quines són aquestes noves estructures, digues? Un 7 de 7 amb 2 agulles per sota. Però què dius, baves? I es pot saber d'on vols treure tota la gent? Què fa falta per fer aquest castell? I espera, quan es desmunta el castell i els 2 pilars queden nets, les enxanetes s'obren una birra i la ruixen a la plaça, nen. Baves, no tens remei, sempre igual. Però espera, banyes, que encara no he acabat, encara t'he d'explicar més coses, home. Ah, sí? Però encara he d'aguantar més rucades de les teves? I tu veuràs, com que no hi ha cap colla capaç de convertir els plugats en una plaça de nou, estic treballant en un castell de nou que puguem descarregar nosaltres mateixos. No sé, algun castell molt gran i estrany. A més he pensat com solucionar el tema de la gent. Els ho diré als diables que deixin de fer el ronso i s'espavilin una mica. I després els podem penjar d'un pal a la plaça com a agraïment. Mira, baves, definitivament t'has begut l'enteniment. No, l'enteniment no, el que m'he begut han sigut 2 cervesetes que estaven superfresques i superbones. Que bones que estaven. Candy morning, candy morning, candy this merch, candy this morning merch. Films.